Sí, pots de porta, vinga. Això de veure a baix, això de veure. Com tu veus? Va dir que em preguntin Ja fa 40 anys que s'està realitzant aquest festival, 38 han sigut a nivell nacional, els 2 primers van ser a nivell comarcal, perquè la iniciativa va sortir de gent de Mollerussa que, degut a uns comentaris que hi havia hagut que se feien amb tallers de modistes per Santa Llúcia, la preparació de vestits de paper per competir amb les pròpies noies, es va creure que era una cosa important per portar a l'àmbit local o tota la comarca se'n gaudís d'aquest treball que havien fet durant tot l'any aquestes noies. I es va presentar per primera vegada l'any 64 a l'entorn de l'Amistat. Aquest any tenim 3 novetats molt importants, que una és la tornada a l'entorn de l'Amistat, d'on va néixer aquest festival, perquè creiem que la calidesa que tenia aquest espai no la té cap altre lloc. És un entorn molt maco, s'ha remodelat conservant tota la imatge que tenia antigament i llavors enriqueix tot el festival. Amb 29 participants de moda actual, 7 participants de fantasia i 11 d'època. Tots els vestits d'un treball magnífic. Una de les novetats que s'ha incorporat aquest any és que han intervingut alguns models professionals. Fins ara totes les models eren amateurs, eren noies que buscaven les pròpies modistes, però s'ha cregut que, degut a la gran qualitat dels vestits, hagués lluït molt més models professionals. Llavors, a poc s'intenta anar introduint aquesta modalitat, ha sigut molt ben acceptada per les modistes, perquè això els garanteix una millor presentació al seu gran treball que han estat fent durant tot l'any. Formant uns quadres i ratlles en 2 tons. El vestit es complementa amb un cosset davall la jaqueta, una pamela del mateix treball del vestit i unes joies de paper daurat. El jurat puntua i examina tots els vestits, un per un, per comprovar si s'ajusten a les bases del concurs. Autoritats, benvinguts a aquest concurs nacional de vestits de paper de Mollerussa. I felicito a tots els mollerussencs per aquest gran teatre que tenen. I tot seguit començarem aquesta desfilada amb aquestes obres d'artesania que han preparat aquestes modistes per tots vostès. Comencem com cada any amb la moda actual. Aquest any s'han presentat 29 vestits. És un dels anys que s'han presentat més vestits en aquesta categoria. I comencem amb el primer vestit que porta per títol Petrium. Sempre la moda actual, còmoda, urbana i sempre d'ella mateixa. Es compon d'un pantaló pirata fet de tovallons de paper i cremalleres que s'obren per donar-li volum. Pincelina de paper, paper de seda i paper pinotxo, confeccionat a mà i a màquina.
origami japonès. Acaba amb una crua negra amb un doble plat. El vestit es complementa amb uns maneguets de conjunt i una bossa de mà. El vestit es complementa amb un cosset davall la jaqueta, una pamela del mateix treball del vestit i unes joies de paper daurat. Ara veiem que s'obre la jaqueta. De paper d'empaperat, cosit amb un nervi de ganxet de paper crespat arrissat, corda a l'esquena, amb un cordó de paper trenat. Porta un pantaló creuat al costat fent brodats i pintats a mà. Es complementa amb un collaret de fulles de conjunt amb el cos i tot el lateral i el baix del pantaló està brodat amb punt de cadeneta de paper crespat arrissat. Fill de Jofré i Modest Pont de Cerdanyola. És un vestit molt juvenil i apropiat per a les tardes de festa i fins i tot per sortir a la nit. El texà de l'amell i el xarol li donen un toc especial. Està confeccionat amb paper d'empaperant. La brusa pintada amb pintura blanca i cuir per donar la visió de xarol. El cos és fruncit i decorat amb cartes. El complementa un cosset en forma de barret quadrat representant el tapís de joc. Canvi de tons. La faldilla està feta de medallons units els uns als altres, marcant una moderna i vaporosa cua. I els complements que porta aquest vestit són unes joies i unes sabates folrades de conjunt. Aquest vestit s'acompanya amb unes joies i una boa de conjunt. Entallat sense mànigues, drapejat i amb sadetes rodades. Es realça amb una original jaqueta de màniga llarga de rodada amb fils, perles, flors i arracades. Amb una cascada de flors al darrere. Rodat a mà, amb fil de paper tallat i a 1 centímetre. És un vestit de gran elegància que està complementat amb sabates folrades del mateix to, arracades, collaret, polsera i pentinat amb flors. Per crear l'efecte desitjat s'ha utilitzat paper higiènic, que són aquests palets que veuen que cauen, això és paper higiènic. El vestit es complementa amb sabates
Els complements són una corona que acompanya el mantó i una dama petita que porta la cua amb el vestit, joies i fan joc. La nana també va vestida completament de paper. També podria passar per un mantó de Manila. Sabates, arrecades i el collaret fan joc amb el vestit. El vestit porta una espècie de cinturó amb daurats i els joies que van a joc. Línies geomètriques entrellaçades amb cordes de paper que permeten veure la pell de la model molt subtilment. Destaca un maxi-abric i polaines. El vestit és curt, volàtil i eteri. La segona modalitat és la modalitat de la fantasia, així que cal que ens endinsem una mica en la imaginació, la fem volar i gaudim cada vestit que surti, perquè així d'aquesta manera el vestit prendrà molta més rellevància. Així doncs comencem la fantasia. El complementa una capa, una perruca feta amb trenetes de fils de paper enrotllat, una corona, una talla, uns guants i joies. I veu com ara la model es treu tots aquests complements i es queda en la part de sota. De paper crespat arrissat en dos tons en tota la jaqueta i el pantaló. Es complementa amb dos cascs, un al cap i l'altre forma unes ales del mateix treball i unes fulles adornant amb papers daurats. Un aplaudiment per a aquest primer noi que surt a l'escenari. El vestit s'ha utilitzat paper crespat arrissat de diferents colors, tallat en tiretes molt primes, enrotllades formant fil, i amb ells s'intenta imitar els treballs que realitzaven els indis en la seva confecció. El detall més representatiu del vestit és un arc i 20 fletxes de color marró imitant la fusta amb vistoses ratlles de colors. També el complementa un cinturó amb un punyal i tota mena de detalls com aracollars, trenes, plomes tintades de làmina de paper. Ara
she look out from Cruella de Vil. At first she thinks Cruella is a devil, Cruella is a devil. El complementa un barret cònic de conjunt amb la capa i uns guants en les dues tonalitats, rematant així l'extravagant Cruella. She ought to be locked up and never leave. The world is such a hole. Vestit de tall imperi amb una ampla cua. Porta molts volants de diferents colors, du ales a l'esquena a base de volants i una espècie de plomes. Porta el guarniment del cap, sabates folrades i... Està confeccionat amb motlles de pasta de paper i la carcassa és de filferro. El pèl es dissenya superposant papers de colors sobre la carcassa. Està confeccionada amb uns triangles de 3 colors plens de ganzalles de paper dels tovallons. El collaret i la polsera estan fets de paper crespat arrissat. En la confecció d'aquest vestit s'hi han empleat unes 6.000 ganzalles. Tot el conjunt ha costat unes 1.200 hores repartides entre cosidores i la modista. La faldilla i les mànigues formen unes peces combinades amb uns brodats de cordó de paper i uns medallons de punta de coixí. Porta un collaret i arracades fetes de punta al coixí i perles i han treballat 10 senyores durant 7 mesos. Inspirat en la reina d'Aragó Maria de Montpellier durant el seu regnat amb Pere II d'Aragó al 1204. Es troba adornat amb flors, brodats i lluentors típics de l'època. La capa amb un tapís brodat a mà, amb uns coloms i una corona a sobre simbolitzant la pau del regne, tot complementat amb joies de conjunt i aquest pano que porta a la mà. I la capa, a més, es treu i es pot veure la mantellina tota feta a mà. Realitzada en 2 tipus de treball, un fet amb tires blaves decorades amb fil gros de paper formant puntes i acabant la part superior en petites escames grogues. Al cos du un cosset i faldó d'escames.
vestit del final del segle XVI. La moda de l'època tenia la pretensió de cobrir gairebé tota la cara i les mans, per la qual cosa utilitzaven els sacolls alts i circulars i mànigues amb sobreposats rematats amb fines puntes. El tall era molt ajustat, els teixits estampats o brodats i portaven moltes joies. Du una diadema de conjunt i sabates folrades. S'ha elaborat cargolant i cosint a mà cordons de paper. Les mànigues són dobles, amb sobreposats, i els alçacolls van rematats amb puntes fetes de ganxet. I el pentinat també està fet per Rafael Pagès, així com el maquillatge. Bos en blanc i rosa. Està confeccionat amb el cos cenyit i la faldilla molt ampla, plena de volants intercalats, un de rosa i un de blanc, brodats amb fil de plata i pintats amb un petit detall platejat. A l'escot du un volant rosa i blanc i el marinyac, unes enaues que el fan més sumptuós. Les cerimònies emprat als voltants del 1877. Està fet amb paper arrissat negre i s'ha aconseguit una de les treballades curtes de l'època. El polissó es realça amb uns recollits que formen un llaç i detalls florals, tot complementat amb barret i arracades. Honorable conseller, ens acompanya aquí al darrere, president del Consell Comarcal, regidor de Cultura, autoritats totes, senyores i senyors, i deixeu-me també que faci una salutació molt especial a tota la gent que hi ha treballant i concursant i esperant seguir al darrere i concursant, modistes, dissenyadors i dissenyadores, els models i tota la gent que està treballant i que està coordinant aquestes coses perquè això surti com surti. Per tant, amb ells també aquesta salutació. Impressionats encara, impressionats per tot això que hem vist, impressionats per aquests 47 vestits en totes les seves categories que han sortit. I a l'espera dels premis tanquem ja aquesta 40a edició del concurs de vestits de paper, la 38a a nivell nacional. A la millor model de passarel·la, la Teresa Granyó, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Mollerussa.
Maria Jesús Masdeu, del vestit Cleopatra del grup Mir. Lliura el premi també la senyora Granyó, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Mollerussa. I per últim, prestant-se al pas i a la millor model de passarel·la en la modalitat d'època per la model Gemma Villuendos amb el vestit de Maria de las Mercedes i la modista Conxita Paesa. I el premi la senyora Teresa Granyó, regidora de Cultura. Premi Agulla d'Or, que per 5è any consecutiu concedeix la Lluna de Drap al millor treball artesà i d'agulla. El premi és pel vestit Lienzo de Conxita Paesa de Saragossa. Lliura el premi Maria Teresa Cardona, gerent de Lluna de Drap i membre del comitè organitzador. Concedeix la firma Stanislau a la innovació i la creativitat. El premi és per Amèrica 3000 de Juan Alberto Súspez. Lliura el premi dissenyador Stanislau, gerent de la marca i membre del jurat. I ara és el moment de lliurar el Didal d'Or que els joiers de Mollerussa van decidir recuperar per al festival. De moda actual per a Eclipsi de Anna Bonals de Balsareny. Lliura el premi el senyor Joan Renyer, president del Consell Comarcal. Segon premi. Lliura el premi el senyor Josep Grau, conseller en Consell. I primer premi. En la modalitat de moda actual, per Amèrica 3000 de Juan Alberto Súspez. Lliura el premi Toni Bosch, alcalde de Mollerussa. Fantasia. Tercer premi. Per aquesta modalitat l'ha guanyat Dakota, de Gerard Frank, de Deltebre. Lliura el premi el senyor Joan Renyer, president del Consell Comarcal. Segon premi. Per la modalitat de fantasia, per a Cruella de Vil, del grup Nou d'Amposta. I primer premi, per la modalitat de fantasia, per Cleopatra, del grup Mir d'Amposta.
d'època. Tercer premi, en la modalitat d'època, per a Caterina de Borbón, de Concepción Arias, de Valladolid. Segon premi, en la modalitat d'època, per a María de las Mercedes, de Conchita Paesa de Zaragoza. I finalment, el primer premi en la modalitat d'època és per Maria de Montpellier, de Lluís Arroig d'Amposta.